Aquesta és la zona del polígon de Mó on l'Ajuntament ha perforat dos nous pous. De moment ja s'han fet 12 sondejos, l'aigua s'ha enviat a analitzar i la setmana que ve se sabrà si és apte o no per al consum humà. Si tenim uns bons resultats, per tant, si els nitrats estan per davall del que marca la normativa, a lo millor ens permetria resoldre una altra part important de l'aigua de Mó. Si els nitrats no estan per davall o no ens permeten resoldre la qüestió, en tot cas serviran per tenir més quantitat d'aigua. L'Ajuntament també reobrirà el pou de Sant Climent, clausurat des de fa més d'una dècada pel nivell de nitrats, amb la construcció d'una nova desnitrificadora. El projecte, que té un pressupost de prop de 500.000 d'euros, està pendent d'aprovació i permetria reduir la dependència del dipòsit de Turó. L'objectiu és que la desnitrificadora converteixi en potable l'aigua del pou de Sant Climent, que està actualment clausurat. Després, aquesta aigua es transportarà fins aquí, fins al dipòsit de Turó, el més gran de Mahó, perquè pugui servir per abastir també a la resta de la ciutat. Una altra de les mesures, substituir la gespa d'algunes de les rotondes per grava. L'objectiu, reduir considerablement la quantitat d'aigua que s'utilitza per regar, així com per disminuir les tasques de manteniment.